Aquesta tardor, des de l'àrea de Medi Ambient de l'Ajuntament de Vic, hem realitzat diversos treballs de millora de la seguretat hidràulica dels rius de Vic i dels torrents i també dels hàbitats de ribera. En concret, s'han realitzat intervencions al poble de Sant Fores, la Guixa, consistents en la retirada d'arbres que encara estaven afectats del temporal Glòria, en la millora de la capacitat hidràulica, en l'eixamplament de la llera per garantir aquest desguàs en les avingudes del riu, i en la transformació de l'hàbitat de ribera, aquesta progressiva transformació que anem fent des de l'Ajuntament de Vic, eliminant espècies invasores i introduint espècies autòctones per millorar aquests hàbitats de ribera, per garantir la conservació i millora de la biodiversitat i alhora la potenciació de la millora de la qualitat de l'aigua.